Una empresa amb ànima és una empresa amb valors que clarament s'identifiquen i que tothom té orgull de pertinença i de representar-los. Una empresa amb ànima és una empresa amb valors, amb cultura de l'esforç i amb amor. Una empresa amb ànima és compromís. Una empresa amb ànima és l'empresa que sap connectar amb les persones. Una empresa amb ànima és empatia. L'ànima d'una empresa és complir amb el propòsit de ser rellevant d'una manera positiva i amb visió de futur per la societat. Fer una empresa tècnicament perfecta és relativament fàcil, però fer-la amb ànima, això només ho trobarem a Comertia. Una empresa amb ànima és una empresa viva i en constant creixement. Una empresa amb ànima posa les persones al centre. L'ingredient essencial per una empresa amb ànima és la passió. Una empresa amb propòsit és una empresa amb persones per les persones. Una empresa amb ànima és història. Una empresa amb ànima és una empresa amb futur. L'ànima de l'empresa és la il·lusió dels seus treballadors. Una empresa amb ànima és la cohesió de les persones que la composen. Una empresa amb ànima és una empresa amb il·lusió, amb molta il·lusió.